Hola i benvinguts, amics i lectors del Nacional.cat en aquesta nova entrega de nou material dels papers secrets de l'Operació Catalunya. Déu-n'hi-do la repercussió que està tenint ja les primeres entregues que s'han fet públiques. Però avui, aquí al Nacional.cat, continuem amb nou material. Avui ens hauríem d'aprendre una paraula, unes sigles noves, que ja fa temps que existeixen, però que són noves en el comú dels lectors. CEPLAC. Maite Piulacs, què tal? Hola. Marta Las Sales, què tal? Molt bé. Què és el CEPLAC? Doncs el CEPLAC és un servei, és la unitat d'intel·ligència financera de l'estat espanyol, que és qui controla el blanqueig de capitals a tot l'estat. No penja del Ministeri de l'Interior? No, del Ministeri d'Economia. Del Ministeri d'Economia. I l'Hisenda l'informa. Per tant, avui tenim un document del CEPLAC del 2014 en què queda demostrada que l'Operació Catalunya no només era capaç de mobilitzar el Ministeri de l'Interior i, com ja va quedar acreditat també, la presidència del govern en Mariano Rajoy, sinó que també el CEPLAC va quedar mobilitzat. És a dir, el Ministeri de l'Interior era capaç de mobilitzar diferents ressorts de l'Estat. En aquest cas, l'Agència Tributària i, en aquest cas, el CEPLAC, la unitat d'intel·ligència que perseguia el blanqueig de diners. Aquest document del CEPLAC que tenim aquí darrere és una mostra evident de les actuacions del 2014. Més tard, en el vídeo, podrem veure de què es tracta, però així un resum. Un tas ràpid. Un tas ràpid. Què és aquest paper? Doncs quan... Que el podreu veure de manera adequada dins del vídeo, però perquè quedi clar que el tenim. Ens situem al setembre del 2014, just quan, un mes després, quan el president Pujol ha confessat que té un compte a Andorra, tenen uns comptes a Andorra, i que una informació de l'UDEF que diu que el president Mas tindria comptes a Suïssa. I llavors els col·legues, diríem, la unitat d'intel·ligència de Liechtenstein li pregunta al CEPLAC, als seus homòlegs, li diu: escolta, aquesta informació que està sortint a la premsa és veritat? Doneu-nos informació. I la resposta fa por. La resposta fa por perquè és directament falsa. Gairebé. Ho veurem de seguida. Però això dona una mostra, Marta, de que la persecució en aquells temps era, per exemple, directament a Artur Mas. Es volia perseguir Artur Mas per terra, Liechtenstein i aire. Efectivament. Artur Mas era un dels objectius. Es va investigar possible corrupció de Convergència, el govern, per totes bandes se'l va investigar. Se li va investigar a ell els seus comptes personals, es va investigar la seva família, la família de la seva esposa, Rakosnik, es va investigar comptes de la seva filla, Patricia, se'l va investigar per totes bandes. Fins i tot Villarejo parla que Artur Mas i Jordi Pujol i la família Pujol es dediquen a comprar quadres molt valuosos i els porten a Andorra, on els cedeixen a museus perquè els exhibeixin i d'aquesta manera blanquejar diners. És a dir, és per totes bandes. Cosa que és totalment falsa perquè, entre altres coses, no hi ha pinacoteques. No, sí, el mostrari de pinacoteques d'Andorra és bastant limitat. Per tant, quadres tan valuosos no sé on pretenia que els exposessin. Doncs avui el CEPLAC, Liechtenstein i Artur Mas en aquesta nova entrega dels papers secrets de l'Operació Catalunya. En aquest episodi dels papers secrets de l'Operació Catalunya queda demostrat que l'anomenada policia patriòtica tenia capacitat de mobilitzar bona part de l'administració estatal més enllà del Ministeri de l'Interior que dirigia Jorge Fernández Díaz. Concretament, va posar el Ministeri d'Economia i el d'Hisenda també al servei d'intentar enfonsar dirigents polítics independentistes. Segons documentació a la que ha tingut accés al Nacional.cat, entre el 2013 i el 2014, la unitat encarregada d'investigar el blanqueig de diners va donar informació falsa sobre Artur Mas i la família Pujol, amb l'únic objectiu de simular que estaven fent evasió de capitals. Aquesta unitat de la Hisenda espanyola es coneix amb el nom de CEPLAC, Servei Executiu de Prevenció de Blanqueig de Capitals i Infraccions Monetàries. Quedem-nos, doncs, amb dos noms, CEPLAC i Liechtenstein. Aquest país europeu, semiparadís fiscal, situat entre Alemanya i Suïssa i que tot just té 160 quilòmetres quadrats, és a dir, més o menys com la comarca del Barcelonès. Per tal de treure's l'estigma de sobre, que Liechtenstein és un paradís fiscal, les autoritats d'aquell estat intenten perseguir qualsevol indici de delicte. És per això que el 10 de setembre del 2014, la unitat d'intel·ligència financera de Liechtenstein envia una petició al CEPLAC perquè li transmet informació sobre qui són Artur Mas i Jordi Pujol, ja que han vist que tots dos estarien relacionats amb una empresa anomenada Brentridge Establishment, amb seu fiscal al país centreeuropeu.
Recordem, era 10 de setembre del 2014, un mes i mig després de la confessió de Jordi Pujol, amb el 9N convocat i la vigília d'una manifestació massiva de la Diada. La premsa espanyola ja havia anat publicant informacions que relacionaven Mas i els Pujol amb diners a l'estranger. Liechtenstein pregunta sobre Mas i Pujol i la resposta del CEPLAC, una setmana després, el 17 de setembre, és directament una informació falsa, segons consta en un document al que ara ha tingut accés al Nacional. És aquest. En ell s'hi diu que la Hisenda espanyola ha estat investigant l'expresident i el seu fill Jordi Pujol Ferrusola des del 2013, malgrat que en tot aquest temps el CEPLAC mai havia advertit de res a ni tan sols cap autoritat espanyola. També diu de l'expresident que està sent investigat per l'Audiència Nacional, quan en realitat només s'estava encausant el fill, no pas el pare. En aquest punt pren importància una conversa entre el comissari José Manuel Villarejo i el secretari d'Estat Francisco Martínez, mà dreta de Jorge Fernández Díaz. És el 22 d'agost del 2014, és a dir, 3 setmanes abans que Liechtenstein pregunti per Pujol i Mas. En ella, Villarejo explica l'engranatge per empastifar. Es busca un fil, es fan informes, es fan investigacions il·legals i s'utilitzen associacions com Manos Limpias perquè es personin a la causa i tinguin informació com a part. Por ahora no, porque está Manos Limpias, estamos manejando Manos Limpias nosotros. Si quieren nos personamos. Sí. Vale. Sí, nos personamos. Habría que pensar en pequeños gastillos que lleva con ello un abogado de confianza y tal, y un tema de 2.000 euros al mes, no tiene... Pel que fa a Mas, la CEPLAC diu que el cas d'Artur Mas és un afer molt rellevant i notori, per bé que no hi havia cap causa judicial oberta, i afegeix que qualsevol connexió entre Mas i Pujol Ferrusola seria de gran interès. Per cobrir-se les espatlles, les autoritats espanyoles demanen que la informació sigui utilitzada pels serveis d'intel·ligència, és a dir, per l'espionatge, i que en cap cas es difongui a les autoritats judicials. Liechtenstein mai va trobar cap connexió entre Mas i Pujol Ferrusola, però al cap d'uns dies el mal ja estava fet. Aquest article és del 29 de setembre del 2014, és a dir, a poques setmanes del referèndum del 9N. Doncs Déu-n'hi-do també aquesta nova entrega dels papers secrets de l'Operació Catalunya que hem pogut veure i escoltar aquí al nacional.cat. Avui sobre l'actuació del CEPLAC i com també es va perseguir fins i tot a Liechtenstein, sense cap motiu ni cap autorització judicial, la figura d'Artur Mas i també de bona part de la família Pujol, de la família Pujol Ferrusola. De tot el que hem vist, Maite, Marta, m'ha sobtat també una conversa, l'hem pogut escoltar, l'àudio era molt deficient, però l'hem pogut comprovar, ara per tant no cal repetir-lo, sobre la implicació de Manos Limpias i d'aquest tipus d'entitats perquè prenguin part com a causa judicial. És com una mena d'engranatge per poder empastifar la vida de gent, no? Sí, és una peça més, diríem. Si a l'Operació Catalunya hi ha un grup policial que actua fora de la llei, també volen estar les causes, dins les causes judicials reals, per saber la informació que hi ha, i llavors posen advocats. Uns d'ells serien Manos Limpias. I en aquest cas el secretari d'Estat li diu: estem a la causa de Jordi Pujol Júnior, no hi som, doncs cal ser-hi. I aquí és on entra Manos Limpias. Per què? Perquè d'aquesta manera s'obté de manera legal informació o la informació que estigui, com es diu en castellà, cotejando les autoritats judicials. Si no hi som i actuem des de la il·legalitat, no podem tenir accés a tot. Quina és la manera de tenir accés a tot? Manos Limpias com a causa judicial, com a part de la causa judicial. Totalment. I a més, això obre un nou front, que és el mediàtic, que és ara que tinc aquestes informacions obtingudes per la via legal o per la via il·legal, puc anar a diferents redaccions, repartir-los i que sortir en portada, com per exemple el 2014 la deixa i els ingressos que tenia la família Pujol a Andorra, o això que hem vist de Liechtenstein amb El Mundo també, amb la figura d'Artur Mas. Déu-n'hi-do. Maite, Marta, moltíssimes gràcies, però no ha estat l'última de les entregues, ni molt menys, d'aquests papers secrets de l'Operació Catalunya. N'hi ha més. Per cert, en pròximes edicions parlarem d'això que acabem d'anunciar ara, dels mitjans de comunicació, però no em vull avançar. Fins la pròxima.